gent d'este poble. Moltes gràcies a tots els que ens esteu visitant. Gràcies per l'acollida que doneu a les nostres figures i a la nostra festa. I ara us reclame un moment d'atenció. Enmig de tota aquesta alegria que tenim, volem fer un parell de records, un parell de reconeixements. En primer lloc, anem a anar-se'n 20 anys, no, més, 30 anys darrere. Així, els nostres gegants són de fibra, com sabeu, i els cabells són de fibra i es van fer nous en l'any 1992, però abans els gegants i cabells eren de cartó. Es va fer el Ninero en l'any 1946 els cabells i els gegants es va fer Carlets, el pintor Carlets, que sabeu que té carrera en el nostre poble. I n'hi havia una persona que en els últims anys, quan ja havia mort el Ninero, s'encarregava de fer de metge dels gegants i dels cabells. És a dir, quan patien un accident, es reparava. I aquesta persona està avui per ací. És el nostre amic Salvador Belda Ferrero. I volem que tots ho sapigueu. I volem poder-li